Rosa, estem al molí del Duc. Per què del Duc? Doncs mira, és el nom que sempre ha tingut aquest molí, perquè el Duc és el cognom de l'industrial que va muntar la farinera. La gent s'imagina que és un duc, és un senyor que era un noble, no? Sí, però al final simplement és un cognom. No sabem si és un cognom que ve d'arrels nobiliàries o simplement és un cognom. Aquí hi ha hagut sempre un molí de farina, ja des de l'època dels àrabs, quan es va construir la Segle de Rec, i al 1900 un industrial de Lleida va portar la revolució industrial i la tecnologia puntera per poder fer farina blanca a nivell industrial, sense la necessitat, diguéssim, de la mà d'obra humana, sinó que simplement agafant la força de l'aigua es va poder fer farina automàticament. Llavors se li va quedar el molí del Duc, perquè el propietari del molí era el senyor Duc. Tu ets arquitecte i, per tant, aquí hi ha molt interiorisme, hi ha molt espai. Suposo que t'hi has recreat, no? Has treballat una mica els espais, no? Sí, aquí diguéssim que vam tenir la sort de trobar uns espais que van estar oblidats durant una trentena d'anys perquè van quedar en desús i en més de desmantelar van quedar, diguéssim, oblidats, però per sort no els vam trobar en un estat de conservació, els vam trobar en un estat de conservació prou bo. Llavors, diguéssim, no s'ha hagut de fer intervencions importants, simplement adequar-los una mica per a poder-los fer aquest canvi d'ús per a que la gent pugui tenir un nivell de confort dintre de les sales, però simplement una mica buscant el no intervenir amb l'essència del lloc, de no imposar-hi coses noves, modernes, brillants, sinó d'intentar buscar una harmonia, no? Que en algun punt tinguis dubte de si això ja hi era o això ho han fet nou, de si són coses que les han posat nosaltres o si tota la vida hi han estat. Una mica aquest ha sigut el... Al final respectar una certa tradició, un equilibri amb la natura, també amb l'espai, no? És a dir, res artificial, res imposat, no? Escolta, aquí poden venir perfectament 400 persones. Per exemple, per un banquet, per una boda, per un esdeveniment, és a dir, és una capacitat important, no? Sí, aquí, doncs, al ser com una indústria de fer farina, doncs necessitaven locals grans per poder emmagatzemar el gra. Llavors tenim dos espais... Dos sales grans. Dos sales grans, sí. Llavors una que podem ficar-hi unes 350 persones i una altra que és la que fem anar de restaurant a diari, que tindria una capacitat màxima d'unes 100 persones. Això també dona la flexibilitat de quan muntes un esdeveniment poder-lo ubicar a la sala corresponent, per dir-ho d'una manera. Per tant, bodes, banquets, festivitats, celebracions... Sí, nosaltres vam néixer el 2011 i només ens dedicàvem a banquets, a events precontractats, diguéssim. I des de fa un any també hem obert una part de restaurant a la qual es pot venir a dinar sense... Feu menú, carta... Sí, fem menú i carta. Llavors això, obrim entre setmana, fem un menú de migdia i al cap de setmana també fem menú i fem carta, tens l'opció de fer el vermut al jardí abans, els dies que fa bo la canalla poden sortir a fora, pots fer gin tònic a fora després de dinar. Tens aquesta flexibilitat també de que no et tanques dins d'un espai petit i reclòs, La natura també té la seva... Tens l'opció de sortir fora, visitar el molí... Escolta, per tota aquesta infraestructura, per tota aquesta reestructuració de l'espai, l'ajut líder ha estat interessant, ha estat important? Ha estat importantíssim, sí. Nosaltres vam néixer, jo podria dir, gràcies al líder, perquè aquí, diguéssim, quan vam arrencar aquest 2011, el pare va sentir que hi havia les ajudes i com que érem una activitat molt diferent, que a més aprofitàvem una cosa que estava abandonada aquí al poble, l'ajut líder ens va ajudar moltíssim i les noies que porten el líder d'aquí de la Noguera, vull dir, ja que estic aquí, aprofitar, sempre els dono les gràcies, però vull dir... Perquè és un impuls molt important. Sí, t'ajuden molt, perquè l'ajut líder, a part de ser, molt bo per a les empreses, et porta una sèrie de tràmits que has de poder fer bé. I em sembla perfecte, vull dir que ja que demanes un ajut i les noies aquestes et fan un acompanyament impressionant, que te fiquen les coses molt fàcils, te diuen com has de fer pas a pas tots els processos per a que després no te'l tombin.
perquè sigui un projecte guanyador. Correcte, aquesta és la reflexió. Escolta'm, el somni d'aquest espai, jo sé que cada any aneu millorant, cada any reinvertiu, cada any esteu posant tot en les millors condicions possibles, no? Tens algun somni o teniu algun superobjectiu? Sí, això és una empresa familiar i com tota empresa familiar ha nascut a base de l'esforç i de reinvertir una mica els beneficis anuals amb arreglar, amb renovants, amb obrir noves possibilitats. Això, com t'he comentat abans, vam començar simplement amb una sala, fent els banquets amb aquesta sala, després vam anar arreglant el jardí, arreglant la sala polivalent per actes, després vam obrir la part de restaurant, llavors diguéssim que els somnis és com poder anar acabant tancant el cercle i anar sumant diferents coses que tenim al cap i que si tot va bé, a poc a poc les pots anar integrant al complex. Molt bé. Doncs llarga vida al Molí del Duc. Moltes gràcies. Felicitats. Molt bé, moltes gràcies.